I la tertúlia d'avui ens portarà a parlar, o si més no, a conèixer més a fons el que és Càritas. Càritas és un organisme de l'Església Catòlica dedicat a la coordinació de la beneficència humanitària. La missió de Càritas és resultat de la doctrina social de l'Església, centrant les seves activitats en la dignitat de la persona humana. Però Càritas és sobretot, una organització dedicada al combat de la pobresa, de l'exclusió, de la intolerància i de la discriminació. I avui ens visiten al plató de l'Aurelianament dues persones fortament lligades a l'organisme parroquial. L'ex-veguer episcopal Francesc Badia. Com esteu, senyor Badia? Molt bé, gràcies. Ben trobat, eh? Gràcies. I content de tenir-vos una altra vegada? Massa vegades. No, home, no. La segona, la segona, que ja ha plogut una mica d'aquella entrevista que vam fer, que ho vaig passar molt bé, gràcies de veritat. I benvingut. I l'actual president de Càritas Parroquial de Sant Julià de Lòria, en Jordi González. Com estàs? Molt bé, gràcies. Jordi, millor? Que sé que estaves molt refredat aquests dies. He estat una mica refredat. Fas bona cara. Ara una mica millor. Fas bona cara, vol dir que això ja ha passat, eh? Sí, gràcies a Déu. Sí. Doncs gràcies a tots dos per venir, perquè ja tenia jo ganes de dedicar una tertúlia, allò que diu abastament i llargament, no?, el que és aquesta institució, no? Perquè moltes vegades quan es parla de beneficència s'obvia o es deixa de costat, a vegades sembla que només es pugui parlar d'ONGs que treballen a l'Àfrica, que treballen quan hi ha una guerra puntual a una altra punta del món, però aquella organització que sempre ha estat, almenys en els darrers 100 anys, no?, venint de l'Església, ajudant, com diu també la religió, com diu el cristianisme, com diu l'Església, no?, que hem d'ajudar quan algú necessita, el pròxim, no?, que hem estat sempre aquí, però allò que dius, la confiança a vegades fa fàstic, no? I els que estan més a casa i ajuden més a casa són els que tenim més descuidats. I jo no volia ser precisament el que pequés d'això, i per això avui era el moment de tornar a seure aquí i parlar, i fer un passeig, si em permeteu, un passeig pel que ha sigut i és, avui dia, Càritas Parroquial i també Càritas Nacional, però sobretot Càritas Parroquial. Aquí, a casa nostra. Que també està molt bé, que sé que feu molt bona feina, que hi ha molts voluntaris molt actius, que hi ha presidents molt actius i que hi ha gent amb ganes d'ajudar, allò d'ajuda'ns a ajudar, no? Sí, gràcies a Déu tenim un gran número de voluntaris i de Això en parlarem col·laboradors. avui, perquè si no fos pels voluntaris, poc es podria parlar de Càritas, sempre que la feina que fan els voluntaris és molt important. És bàsic. És molt important. Càritas la formen els voluntaris que ajuden a que això funcioni, sí. I com dèiem fa molt temps, perquè sembla ser que la primera institució amb el nom de Càritas fou la, aviam si ho dic bé perquè jo alemany no en parlo, la Caritas Verband für das Katholische Deutschland, fundada a Colònia, Alemanya, l'any 1897 pel bisbe Lorenz Werthmann. I ara fa 100 anys, també a Alemanya, Càritas fou reconeguda com la unió de les associacions diocesanes dedicades a l'acció caritativa, no? 100 anys donen per molt, oi? Que sí, senyor Badia? Suposo. No els teniu, però aneu en camí, Sí. Aneu en camí, Sí, ja. Que ja esteu camí dels. Sí. Camí dels, esteu una meravella, tot s'ha de dir, Però de fet, Càritas com a Càritas, però de fet des del principi, des de l'inici de l'Església, ja hi havia una part, la funció dels diàquens era aquesta. L'inici dels diàquens era ajudar als pobres i a les viudes en aquella època. I aquí parlàvem, just abans de començar, ara també estàvem parlant, que justament aquí a Sant Julià sempre ha hagut aquest esperit solidari. És a dir, la Germandat de Sant Sebastià, que alguna vegada hem fet algun programa també per parlar-ho, ja feia aquestes funcions també, d'acompanyar les famílies quan hi havia una defunció, acompanyar les vídues, fer-se càrrec de la manutenció si el marit és el que portava les garrofes a casa. O sigui, ja la Germandat de Sant Sebastià, que ja té més història que Càritas, ja feia aquesta funció. I era la gent de Sant Julià que ajudaven als altres veïns que tenien aquestes dificultats. O sigui, la pregunta seria, és veritat que l'Aurèlia té aquest punt solidari molt arrelat? Podem dir-ho així. Bueno, és que és espectacular. O sigui, nosaltres, el temps que portem a la nostra època, només tens que dir, necessitem pam. Ja està, arriba abans de Arriba, o sigui, no en aquest sentit... Parlem de banc d'aliments, parlem de roba... De qualsevol cosa. Hi ha una necessitat i se troba la solució, sempre. Els recursos són limitats, sempre, i les necessitats a vegades ens superen, però... Quina és la dinàmica que segueix per quan hi ha una necessitat fer-la arribar als possibles donants? Correcte. Com ho feu?
això? El primer de tot és que la persona arriba per el circuit, no sé qual, a vegades amb un voluntari, al mossèn, al Pepe, a vegades directament, moltes vegades, que és un referent, que saben que aquella persona, gent que va a l'església i gent que no va a l'església, independentment. Després de que la persona és atesa per qualsevol, en aquest cas pot ser la treballadora social que ve els dilluns al matí al local nostre, allà al costat de la rectoria, el treballador social, un voluntari, el PEP, el que sigui, arriba a la necessitat, de seguida es valora si la necessitat és, depèn de quina... Sí, bueno, jo què sé, hi ha mils de casuístiques, no? Però si és una necessitat urgent, la facilitat que tenim per la nostra dimensió és que la necessitat l'ajuda. O sigui, és una cosa quasi immediata. Automàtica. Molt bé. Si la cosa és més complicada, que són lloguers, factures, això ja és una valoració que es fa amb la treballadora social. Es fa una valoració de qual és la situació i qual és la necessitat per poder ajudar. A vegades no és només econòmicament, o el tema d'aliments, o el tema de roba, o el tema de lo que sigui, sinó que és un tema de donar un cop de mà per fer una gestió, per tenir un problema, jo què sé, amb la justícia o amb un problema puntual de medicaments o coses. Però si més no, el protocol d'actuació és ràpid, és a dir, quan hi ha una necessitat important, arriba ràpidament als... Mira, el voluntari que està de torn a cada dia està autoritzat sense limitació. Quan un li demana menjar, si és menjar, si és assistència primària i immediata, no ha de demanar permís a ningú. I tenim dos sistemes de cobrir aquesta necessitat. Tenim el magatzem del banc d'aliments, que són els aliments que no necessiten estar no frescos. Aquests tenim l'avantatge de que Càritas, el magatzem el tenim en aquelles escales que baixen a l'església, que és un lloc discretíssim. A l'antic local del fotògraf, com es deia? Sí, tens raó. Moré, exacte. Que no hi passa mai ningú, amb el qual es carrega el cotxet de compra del menjar del que ens demana. Perquè, naturalment, si tenen nens, si tenen petits, si tenen coses petites... I llavors, discretament. Algunes vegades, no fa 8 dies, que una persona que necessitava va demanar que li feia angúnia venir a Càritas. I vam dir, escolta, cap problema. Una voluntària va portar, en aquest cas, com que va parlar amb mi, vaig dir, vine a casa meva, ens va portar el carro a casa meva i va venir a buscar i se l'han portar i ningú se'n va enterar. Tenim una obsessió amb la discreció. Això és un tema que volia tractar, perquè és un tema difícil. Jo em poso una mica a la pell d'aquelles persones, clar, jo sempre dic, aviam si ho dic malament, em corregiu, però no és el mateix haver estat sempre una persona amb necessitats bàsiques que de cop, per un canvi de l'economia familiar, esdevenir un pobre. Que ara s'ha donat molt. Ara és el que està passant ara. O sigui, nosaltres mateixos, que avui tenim feina, que estem molt bé, que hem estat tota la vida molt bé, de cop i volta te quedes sense feina, això provoca... Sí, per lo que sigui, no tens un coixí, no tens el que sigui, per X que no entrarem a valorar. Hi ha un problema de salut que s'ha afegit al problema econòmic i el problema de salut, evidentment... La bola es fa grossa. Llavors, això arriba a un punt que una persona que fa 4 dies tenia un poder adquisitiu bo, doncs avui té problemes. I això deu fer angúnia per part del cos. Costa molt demanar. És que és un tràngol. És un tràngol terrible. Els voluntaris, la primera cosa que els imbuïm és fer-los saber això. Demanar costa molt. I a tu et costaria molt demanar. Per tant, tu t'has d'anticipar. I moltes vegades, si pots, fer veure inclús que no és una ajuda, entén-me, que és una cosa momentània que s'ha de fer. Mira, ara us explicaré un cas recent que va intervenir, un matrimoni que d'uns 60 anys, 58 o 57, que havien treballat tota la vida i havien comprat un piset. Un pis, molt bé. Tot anava bé i en sec, no sé si... La dona té un ictus. I el marit, al cap de 4 dies, el despedeixen del lloc. Tot de cop. Però llavors la tragèdia és de que van buscar ajudes oficials primer. Però, esclar,
Vostè què té? Tinc un pis. Oh, escolti, Sí, té un tenir un pis. pis. Hi ha molta gent que no És té un un pis, luxe, és un però no és luxe. un luxe. Sí. No hi ha. L'avantatge nostre, és el que diu el senyor Badia, l'avantatge nostre és la immediatesa. Nosaltres no entrem a valorar la situació legal. Sí. Per exemple, hi ha persones, evidentment, que potser estan de pas, no tenen papers, no estan en regla. Llavors l'administració a vegades no és que no vulgui, és que no pot. Que això és una cosa que també s'ha de dir. O sigui, Càritas atén a qualsevol estigui o no estigui donat d'alta al país. Evidentment. Sigui blanc, sigui negre, sigui musulmà, sigui jueu, Això s'ha sigui de dir, Aquí no fem proselitisme. budista. No, Clar, el govern no Càritas pot... no pot fer cap tipus de discriminació. Totes les persones Cosa són que el iguals. govern, per exemple, sigui no pot fer. culpable Govern i o no sigui comuns culpable. estan obligats a... Govern i comuns no ho poden clar, fer. evidentment. no. Empadronat. Exacte. Evidentment. O no té una evidentment. seguretat No, social. i el govern, si ha de fer una ajuda, ha de mirar si aquell té béns o no té béns. Clar. Llavors, Nosaltres això no ho tenim. l'administració, per molt bé que funcioni, qualsevol administració del món, hi ha punts que no pot arribar. Clar. Perquè legalment no pot arribar. Però aquí I anem, aquí anem a la caritat a cristiana. la felicitat. De fet, es té que dir tot. Hi ha molt bona sintonia en totes sí. les parts. Sí, Segur. Llavors això què vol dir? Que hi ha una comunicació fluida. Si hi ha una persona des de govern, des del comú, que No la poden localitza ajudar, un problema, no ens la ho pot diuen a ajudar, nosaltres. truca a la treballadora social de Càritas. O sigui, els casos Clar. es traspassen. Ja, es traspassen. De sí, nacional senyor, sí, cap senyor, a parroquial, sí, senyor. de parroquial cap a Perfecte. govern, de Correcte, govern cap a... correcte. Amb això, Molt bé. Aquesta persona que bé, nosaltres molt bé. momentàniament l'hem ajudat perquè el tema legal no assolia Sí. els requisits, Sí. han passat 2 mesos, els ha assolit i es traspassa el cas a l'administració i l'administració continua Molt bé. amb les seves ajudes que ja estan sintonia establertes. contínua Correcte. i comunicació. Sí. No heu acabat amb el cas que estàveu parlant del matrimoni? no. Sí. Aleshores, Sí. naturalment, ens venen a nosaltres i nosaltres veiem que s'ha d'ajudar. La primera cosa, busquem treball, que és molt difícil, però aconseguim a Sant Julià, de moment, un mes de feina de en una substitució. empresa, sí. Molt bé. Doncs aquella dona, que per cert em va fer un elogi de l'empresa de Sant Julià que la va... Que la van tractar molt bé. La van ajudar fabulosament bé. Doncs, i després l'hem anat ajudant de la manera que hem pogut fins que ha tornat a trobar treball. Molt bé. Bueno, però és el que diguem, que és dur posar-se a la pell del que ha de demanar, però també s'ha de tenir aquella psicologia, si es pot dir així, d'adelantar-se, no? Avançar-se un pas, i si no gosen demanar, ja sé tu què ofereixes, no? No hi ha distinció, el que diguem, ni de religió, ni de raça, ni de si hi ha papers en regla o no hi ha papers en regla, si estan o no legalment al país, quan la gent passa una necessitat, no fem és una distincions. necessitat. Per això nosaltres, el tema de la web que hem fet, Sí. sí. Era la primera intenció era aquesta. Si avui dia, amb com funciona la vida, els sistemes de comunicació, Facebook, el Twitter, No cal anar en persona. la pàgina web... Sí. No, és que fins i tot aquest anonimat, de fet ja hem tingut Sí. algun avís, Sí. ja han rebut algun correu per mitjà de la web de demanant ajuda. Que es diu necessito ajuda. Necessito ajuda. Llavors ens hem posat en contacte amb aquesta persona. És més discret. Sí. Sí, és més discret. Llavors aquesta persona no... Anar físicament... Una carta és una carta. Sí, no? anar físicament al lloc és una situació terrible. Sí. Però bueno, això és I un fa està una molt bé, està una molt bé. línia. Està molt un bé. fa la primera tentativa. Sí. Em passa això, em podríeu ajudar. Si veu que et responen Sí, afirmativament, sí, ja fa més passes, no? Però Després també, cuidado, és curiós perquè aquest tipus de por, de prudència, hi ha persones que fins i tot no volen parlar amb voluntaris, volen parlar amb el mossèn. El mossèn, hi ha hagut alguna vegada que a les 3 de la matinada un matrimoni que s'ha barallat ha anat a demanar-li ajuda. A buscar solució, sí. Sí. De manera, amb ell hi tenen... Nosaltres també tenen confiança, però amb ell hi tenen més confiança. clar, naturalment. i és el que diguem, si el metge fa el jurament hipocràtic de que les 24 hores Sí. al dia ha d'estar per salvar una Sí. vida, hi ha els mossens que també són metges de l'ànima, Sí, i tant. que també han d'estar contínuament pendents. I ja no només per una discussió, sinó per una extrema-unció o pel que faci falta, no? Ja saben que tampoc tenen horari, no? No. Però sí, la gent se sent a vegades potser més atret o més confiança, si ho podem dir així, no? Directament amb el mossèn. És com si quedés amb secret sembla de que confessió, tenen no? més assegurada la discreció. Sí, digués. sí, com si fos un secret de confessió, Sí, no? sí, dius, Una però mica allò... aquí no passa- no passa no res, es- no passa res. En canvi, un voluntari, com és un civil... allò... I amb tot això som conscients, que això és un repte per nosaltres, Sí. som conscients de que hi ha una part
de persones, de famílies, Important. que ho passen molt malament. I que no els podem ajudar perquè no els coneixem. Ningú ho sap. Sí, clar. I perquè no volen ser ajudats. Sí. I que tampoc nosaltres... Bueno, és que això és la llibertat de les Clar, persones, noi. és el més sí, important. sí. La llibertat de les persones és el més important. Ens ha passat, Sí. Ens ha passat. Hem anat a demanar, vostè vol ajuda? I no, gràcies, però no. No, jo ho he trobat això, Ja i està. inclús més enllà de les nostres fronteres. Ja sabeu que jo també formo part de fa molts anys també de Càritas i ajudo tot el que puc, però m'he trobat també amb altres associacions, com per exemple la Preval de Barcelona, també, que fent un cop de mà, si alguns dies estic més temps allà i puc ajudar amb alguna cosa, doncs m'han arribat del mateix president d'allà d'anar equips de voluntaris a buscar amb aquelles nits de fred intens, que no és que en faci gaires, no, a Barcelona, però Sí, home, però en fa, sí. perquè la humitat és molt dolenta, no? I anar corrents o voluntaris a buscar gent que dorm al carrer, que I no- dorm en i no bancs, volen ser ajudats. I no voler ser ajudats. No. Bueno, i també, amb aquests, moltes vegades també hi ha una miqueta de... Sí, hi ha de un punt cosa, d'alienació sí, mental, Sí. Però forçada per les Sí, circumstàncies. sí, que ja ho han passat, o problemes d'alcohol, o problemes de que, bueno, que el O cap es d'abandonament. desva- Sí, és complicat, no? Però sí que és cert que això ens fa tornar, i ara voldria reprendre una mica el sentit primer, no?, de Càritas. Càritas ve de caritat, no?, de la caritat cristiana. Per què no parlem una mica d'aquesta voluntat d'ajudar el que ho necessita des de la vessant més catòlica, més cristiana, no? A mi, si em permets, Sí. m'agradaria que llegíssiu l'encíclica del Sant Pare Benet, Sí. de Deus es Caritas. No? És magnífica pels voluntaris. Explica que l'Església, des del seu naixement, com que Crist va donar el manament d'estimar els altres com a tu mateix, i després va dir encara més, estimar els altres com jo us he estimat, cosa que ja és impossible de fer, no? Això ja el que ho fa és... Doncs això és una qüestió intrínseca de la naturalesa de l'Església. Mira que l'Església no solament administra sagraments, però també ha de fer això. I la prova és allò que ha dit el president, que després de la resurrecció de Crist, els apòstols es reuneixen amb el que en diuen, els fets dels apòstols en diuen l'assemblea de creients, i diuen, nosaltres, si ens dediquem a ajudar, doncs no podem fer l'altre. I llavors busquen a 7 persones, que són 7 diaques, que aquests es dediquen a ajudar els pobres i les vídues. Com deia el Jordi, en aquell temps una viuda, una dona, ja era una dona, estava en una posició social pèssima, si era viuda, que no tenia cap recolzament... Llavors ja era definitiu. Era ja la desgràcia total. És a dir, que això és íncit amb la naturalesa de l'Església. I tota la vida s'ha fet. No, i és el que diguem, no? Que és complicat, Sí. No és fàcil, perquè això vol dir no només compadecer-te, que compadecer-te és patir amb l'altra persona. O sigui, no només és dir, bueno, li dono una desllibosna i callo consciència, no? Sí, i passi-ho bé. No, és anar més enllà. Clar. No és fàcil. És patir amb el que està patint. Sí. Posar-te en el seu lloc. Sí. Dir, hi ha un germà meu que ho està passant molt malament i jo estic aquí i passo pel costat i miro... No pots mirar cap a una altra banda. No, és que hi ha imatges, mira, al butlletí que hi ha voluntaris que fan lo de la pàgina web, que intentem penjar notícies i tal, i tenim un butlletí trimestral que també anem posant el que es va fent. Hi ha un article, hi ha una fotografia de no sé quina ciutat és, senyor Badia, no sé si és Nova York o... A la frontera de Macedònia. No. Dic aquella de la gran ciutat, hi ha una persona al mig de la cera, una cera d'aquella que passen centenars de persones... I ningú s'atura. Ningú s'atura. Diuen que són transparents, invisibles. Clar. Per què? Invisibilitat del poble. Per què? Perquè a l'última conferència quaresmal que va fer el senyor Torralba va dir una cosa... Que és molt certa. Sí, és molt certa. Clar, tu veus a la persona. Tu veus a la persona que està allà, que no té res, passant fred, gana, de tot, que potser està malalta. Si te pares, t'estàs complicant la vida. Tu tens el teu projecte de vida, tens la teva feina. Tu vas a l'escola, a la universitat, a les teves, jo què sé, 1000 coses que fem cada dia.
però és que te desbaruta el dia. Sí, sí. T'ha complicat. Aquella persona, el parar-se, vol dir, entre cometes, ja has fet el dia. Acabo amb la meva Bueno, rutina. no, és que L'has d'agafar, l'has d'acompanyar. si ell vol ser ajudat, li tens que acompanyar, anar al metge, sí. visitar-lo un metge si no té problemes de salut, anar-lo a portar Avisar i la que mengi. família. Bueno, és un marrón, com es diu avui dia, no? Sí, mai millor dit. És un marrón. Sí. I llavors què fem? Sí. Què fem? Fem una mena de bombolla de protecció. La invisibilitat del pobre. Sí. Passem com si no existís, no veiem res. Però ho fem tots, Sí, tots. És terrible. Com a mesura de protecció, no? És curiós perquè una de les 3 virtuts teologals, no?, el cristianisme, que són la fe, l'esperança i la caritat, quan es parla de caritat és com si només servís la caritat per donar de menjar. I la caritat pot ser de moltes maneres. Veus una senyora gran que està tirant un carrito que no pot, o que no pot passar, que ningú l'acompanya a passar el pas de vianants. Aixecar-se al metro, jo que sé, 1000 coses, sí. O aixeca't al metro, cedeix el seient, i cada vegada el jovent ho fa menys. És a dir, jovent, heu de ser una mica més solidaris amb la gent gran, etc. La caritat és molt més que donar de menjar, no? El Sant Pare moltes vegades ho ha parlat, no? I diu, no hem de convertir el Vaticà en una ONG per treure la fam només, no? És més que això, no? També hi ha la fam espiritual, no?, que a vegades es deixa una mica de costat. Però quan es parla de caritat sembla que ja de seguida es posi l'associació d'idees d'un entrepà i una ampolla de llet. No tot és menjar. Home, evidentment, quan falta s'ha de donar de menjar, no? Encara us diré més. Nosaltres, els voluntaris, els hi expliquem que és tan important el que fan com la manera en què ho fan. Sí. És dir, si tu ajudes amb un i li dones amb despreci, li fas un mal horrorós. Si li fas amb indiferència, li fas un mal. I tu, quan ho fas, això ningú és perfecte i no vol dir que expliquem que s'ha de fer així i costa molt fer les coses, però s'ha de fer amb esperit d'ajudar, posant-te al lloc de l'altre. Que aquesta és la gran diferència entre Càritas i una ONG. Cert. Que la ONG busca solucionar dificultats i nosaltres busquem solucionar dificultats i persones. Clar. És un tema complicat. És com el que ha de passar pel quiròfan o que està malalt o així i que el metge el rebi malament. Diu, prou desgràcia tinc ja de que no estic tranquil, que a sobre em tracten malament. No? I després una cosa que costa molt, perquè tots som... és jutjar. No? Diuen, és que s'ho ha buscat. És que perquè... Sí, però a vegades és una cosa que inconscientment diu, és que no m'estranya. Ho està passant malament, però és que no ha tingut 2 dits de front. És que a lo millor ha despilfarrado. És que a lo millor no ha pensat una mica en només el dia a dia i ja està. És que, en fi, fas... Cert. Que moltes vegades pot ser que és veritat, però nosaltres... No estem per jutjar. Clar, aquest és el complicat. Diu, bueno, ha arribat aquí. Jo què vol? Això, el que ha fet amb la seva vida... Som una família al darrere. Clar. Els nens quina culpa tenen? No, i fins i tot del mateix. S'ha equivocat a la vida. Però, escolta'm, s'ha equivocat. Hi ha molta gent que ens equivoquem tots. Quantes vegades? No sé, una pila de vegades. Hi ha un altre supòsit, que a vegades és freqüent i que a vegades ens critiquen. Un matrimoni que tenen 2 fills. El marit és un cantamanyanes, està tot el dia al bar, li donen una feina i que ella no li acaba de gos, i el marit és un badarra. Però la dona i els fills en paguen les conseqüències. Segons qui no es vol ajudar. Escolta, que l'ha d'ajudar el marit. Quina culpa té? Quina culpa té la dona i els fills que sigui d'aquesta manera? I Càritas té això, ajuda encara que hi hagin problemes addicionals, no? Per dir-ho d'alguna manera. És difícil. També suposo que les etiquetes fan molt. És a dir, quan es parla de bienfaisance, no?, que diuen a França, de la beneficència, no?, evidentment Càritas hi és dins, no? Però, com les demés són la majoria aconfessionals, no?, i Càritas és purament confessional, potser a vegades té aquella etiqueta que li fa més mal que bé, no?, en una societat on sembla que l'Església cada vegada té menys força, no? Però no podem pas renunciar a la nostra identitat. No, evidentment, no? Però vull dir que això és veritablement, avui es nota també una mica d'aquest feixuc de portar... Jo no ho veig tant. No, Jo encara, i potser no estarà d'acord el meu company, però jo encara diria que és un element positiu. Un valor afegit, no? Un valor afegit, sí.
Home, és la tradició més antiga, no? Ui, tant, home. Es practica Hi ha una cosa, que fa 2000 anys. fixeu-vos, a l'Evangeli, Crist diu, de pobres sempre en tindreu. O sigui, que encara que sigui una societat que és una utopia, molt justa, que tothom tingui diners, Sempre hi haurà pobresa, sí. solitud, indiferència, despreci. Aquests pobres també mereixen ser atesos. Per això dèiem, i estava jo traient una altra vegada el tema, de que no tot la caritat que fa Càritas, i valgui la redundància, una d'aquelles virtuts teologals, no, que fa sempre i aplica diàriament i en molts casos, i sort en tenen aquestes famílies de Càritas parroquial, sobretot, o de Càritas nacional, també hi ha la caritat que no passa pel menjar. Que és no. Ara la persona que viu sola. Alfred, la solitud, per exemple, aquesta societat... Que no té ningú per parlar. Les persones que estan soles de solemnitat, que no tenen els voluntaris famílies. També ajuden amb això. Sí, intentem... A veure, hi ha tot aquest tema, hi ha un neguit que és intentar localitzar a persones que necessiten ser acompanyades, estan soles, no surten de casa si no tenen una persona que els pugui ajudar a sortir de casa. Això també és una funció. És un tema que és important. En parlarem ara, si tenim temps. Clar, això m'agradaria parlar-ho, perquè clar, és el que diem, que a vegades s'engloba com dient, es pensa en Càritas, i Càritas, un banc d'aliments, gent que no menja, omplir el carret de la compra i cap a casa. I ja està, home, és molt més que això, crec jo. La gent que ha perdut la persona que ha estat acompanyant-li tota la vida, la seva dona, el seu marit, i s'han quedat sols, i a més amb una malaltia afegida que els impedeix, perquè no tenen fills, per exemple, o els tenen lluny, poder sortir de casa, que necessita aquell suport mental, espiritual, de recolzament, no? A vegades quan ens mor algú diguem t'acompanyo amb el sentiment, no? No és una frase feta. Si és que ho dius de veritat, vols això, no? Acompanyar-lo amb el sentiment. Com diguem, el faig una mica meu, no? Doncs aquest acompanyament amb el sentiment també crec que existeix. Bueno, aquesta part de la societat que viuen no en pobresa, que es diu en exclusió social, no? Sí, que està molt de moda la frase, no? Sí. Què és això? Sí. Bueno, són gent que està a la societat, però per lo que sigui, per la seva família, pels seus pares, per la dinàmica que han portat a la vida, ja s'han creat ells mateixos, a lo millor, no s'han integrat a dintre del barri, de la societat, de la dinàmica normal del veïnatge. Llavors, aquestes persones necessiten a vegades un cop d'empenta, no? Sí. No sé, mira, fa poc aquella nena que li vam ajudar, que... Sí. Vale. Era una nena que era una família monoparental, en aquest cas només el pare, el pare sense feina, les filles ja en edat acaben l'educació obligatòria. Han de treballar. Va deixar els estudis, es va posar a treballar. En tot això el pare, clar, amoïnat per la seva filla, ha deixat d'estudiar, que volia estudiar. El pare troba una feina molt precària i aquí hi ha un punt que dius, vull estudiar, anar a fer això que em fa una il·lusió terrible, però no tinc possibilitats, no tinc beca, no tinc... Bueno, doncs aquest cop de mà que li vam donar... Va ser per això. Bueno, aquesta nena ja està acabant la carrera. Fantàstic. Sí. Fantàstic. I l'ajuda ha sigut relativament... Molt petita. No ha sigut... Però ha sigut una petita. Què necessites? Mira, és que necessito pel transport. T'ajuden pel transport. Molt bé. Que baixis a Lleida. Pues... I això és un exemple de que no s'està donant de menjar. No, sinó que no. Estàs ajudant-li a que pugui ja menjar sempre sola, no? A vegades no és només ajudar. Sí. És que no sé com es demanen les beques. Clar. Això és una pobresa també. Informació. Bueno, perquè no tenen capacitat d'anar on tinc que anar. És que les beques són al setembre. És que tinc que omplir un full i el full, mira, veu, al tràmits.d i hi ha un imprès, rellenem i és una pobresa... Sempre arriben tard. Sí, sempre arriben tard. Sí. I a vegades hi ha famílies que tenen 3-4 fills, aquella família que arriba, és que pels llibres dels nens. Però si han acabat ara, fa 2 dies, les beques, però vostè... és que no sabia, és que no tal... Però el que sap més greu en el vostre cas, el que sou voluntaris, el que dirigeu amb la presidència una Càritas parroquial, els que esteu vivint i dedicant hores al dia en fer que gent que ho passa malament deixi de passar-ho malament, el que deu saber greu és veure com hi ha gent
que diu, clar, és que ja ho feu vosaltres, però jo és que no tinc temps. No, tampoc és així, no. Tampoc és així. No. És desídia, Sí. és maneres de ser... Clar, No. perquè hi ha gent que... Clar, tots tenim Sí, un home, moment Sí, al dia. però el voluntari no hi ha cap obligació. L'avantatge és que diu, la persona que dona el seu temps, Sí. hi ha voluntaris que donen 1 hora al mes. Escolta, no pot més, no passa res. Hi ha gent que va 3 dies o 4 a la setmana i va al roer i se fa un fars de treballar al roer ordenant, que dius, aquesta amb senyora... una feina grisa ingrata, i ingrata, que ningú veu. Sí. Cadascú a la seva vida sap el que pot i el que no pot. I el que li les seves reconforta, obligacions clar, a casa, i si és una persona que té el que sigui. Nosaltres no jutgem el que dona 1 hora ni el que... Aquí no tenim que omplir No tenim que fitxar. No hi ha un informe, no? De qui és millor voluntari. No, de cap manera. Però tots, jo el que volia llançar és aquest missatge, no? Que tots a casa seva, cadascú a casa seva, de qualsevol manera, i cadascú dintre de les seves circumstàncies, pot ser solidari. És a dir, jo mateix, avui, estic fent un programa, però ara mateix no puc ajudar perquè estic fent un programa. Però, en canvi, fent aquest programa, Ajudes. ja estic ajudant a sensibilitzar molta gent que potser no saben com poden ajudar els que més ho necessiten, i estic posant al servei dels més necessitats un organisme com és la televisió. I després hi ha un tema d'educació. Tothom pot ajudar. I després hi ha un tema d'educació, Alfred. Sí. Els pares, els que són pares de família, jo tinc 3 nens, tenim una obligació que va més enllà de portar-los al col·le, donar-los de menjar. Hi ha una educació humana que diu, a veure, que em vegin, és que l'educació és que vegin el que fan. Clar. Si jo sóc un bandarra, els nens diuen, mira, papa, És el que hem vist a quan casa. són petits potser no es donen compte, perquè quan han crescut, papa és un desastre de pare. En canvi, si veuen aquests actes... Clar, diu, hi ha un tema d'educació. Els Diu, seus. home, que els nens sàpiguen el que és la vida i que Andorra o el món no és una bombolla que tenim aquí a Andorra, que estem més feliços que un panxo. No. I quan surten els meus fills que han sortit de Barcelona a estudiar, diu, papa, allò és terrible. Això, clar, es veuen, de cop i volta veuen que Andorra no és la realitat del món. No. Vivim potser una miqueta millor que el resto, eh? Sí. Deixeu-me fer un apunt. I tant. Hi ha un tipus d'ajuda que és molt barat de fer, que és escoltar. Sí. Vosaltres no sabeu la gent que necessiten ser escoltats. Que ningú els hi fa cas i diuen, escolta, aquest tio és un pèl maco, escolta. I quan un el veu, marxa de seguida. Sí. I ell té necessitat d'explicar el que li passa, no? I moltes vegades la millor ajuda que li pots fer i la millor teràpia és escoltar-lo. I si de tant en tant li pots dir, i això com va ser? Perquè s'acabi d'explicar. L'home marxa i dona gràcies i no li has fet res, només les escoltat. Però és cert, i això és una cosa que jo he tingut, aquesta mateixa vivència l'he viscut amb una persona que malauradament ja no som nosaltres, una persona que va morir molt gran, i era una persona benestant, no era una persona que passés... Sí, però això és tothom. Sí, una persona amb 90 i molts anys que havia viscut molt, una senyora, vídua ja, que havia viscut molt bé i molt intensament, viatjant arreu del món, amb una posició molt benestant, però ni la pròpia família li escoltava perquè sempre explicava les batalletes, allò que es diu, no? I sempre expliquen el mateix. Les mateixes coses. Sí. I jo recordo que quan anava a veure, amb la família seva i així, el que es sentava al sofà i estava 2 hores escoltant-la i afegint el que podia, perquè si parlava d'algun tema que jo, per exemple, havia conegut a aquella ciutat, doncs hi posaves una mica de salsa. Un dia em va dir, escolta, quan vinguis aquí a Barcelona, truca'm que anirem a dinar junts. Sí. Ja sé que estar amb una vella com jo és molt avorrit, però a mi em fa ser tan feliç. Clar. És em va dir això. Doncs, I cada vegada que anava quedava un dia per dinar amb ella. Doncs mira, és fer una ajuda inestimable. Sí. I és molt important. Hi ha molta gent que necessita ser escoltat. I no perquè estiguin en una mala situació, perquè no era pas el cas d'aquesta senyora, no? Però a vegades... quan expliques aquelles històries, no? A vegades tens allò de que dius... Són aquells pobres que tenen diners. Tal qual. Bueno, portem més de mitja horeta de programa. Hem parlat molt, encara que podríem parlar més. Jo voldria també demanar-vos, aviam, en quina manera, aquella gent que ens estigui escoltant i que digui, carai, tu, m'han arribat allò al cor, potser no faig prou, voldria ajudar. Poden ajudar de diverses maneres. Poden ajudar com a voluntaris, poden ajudar com a benefactors, no? Donant una miqueta una quota. Podem explicar les maneres que es pot ajudar amb Càritas i directament a la càmera aquella, fer-ho, per exemple, senyor president? Sí. Bueno, és molt fàcil, a veure, i tenim una sèrie de socis del poble de Sant Julià
em sembla que tenim ara una 72. 72 socis. I aquests regularment, voluntàriament... El senyor Badia porta bé els comptes, eh? Sí, molt bé. Sembla el tresorer, eh? No, però sí, home, ho vaig preguntar. Llavors, els socis no tenen cap obligació, ni mínima ni màxima. Vol dir que cadascú aporta el que pot. El que vol, El que pot. Això és per un costat. Després hi ha gent que no li ve de gust ser socis, és molt respectable, llavors fan donacions puntuals. Quan volen. Van al banc, demanen pel compte de la Càritas de Sant Julià i fan un ingrés. Molt bé. I aquí ningú s'assabenta. Donatius poden ser també, per exemple, de manera roba, anònima, de menjar... Hi ha gent, per exemple, que hem posat a vegades, ens hem demanat, necessitem llet. Bueno, sí. Al cap un cartell allà al local, si necessitem una ajuda puntual d'una cosa, hi ha gent que passa per local i veu la nota, mira, o ara, per exemple, teníem una dona que tenia una necessitat de bolquers. Molt bé. Bueno, són molt cars, eh? No, són cars. Un nadó que això té una rotació important. Que és continu, eh? Perquè una persona amb 1.000 euros de sou i amb un nen... Mira, aquesta senyora tenia un nen de 20 mesos i un altre de 4 mesos. Clar, això mensualment és... Bueno, en aquest cas, necessitem bolquers. Doncs vinga. I després el temps. Però, bueno, la gent que no té temps, potser ens pot ajudar per donar un cop de mà. Nosaltres, gràcies a Déu, les aportacions de la gent del poble, això em sembla que era el 90%. Són més... És el 90% del pressupost. Sí, els socis, que per nosaltres és el millor, perquè ens asseguren un finançament i podem fer projectes. Que els donatius avui hi són i demà no hi són. Sí. Però doncs tenim més donatius que socis i això, voldríem invertir en nosaltres això, que el soci és la gran garantia per nosaltres. Clar. I després també hi ha una cosa molt important que és el que dona ocasionalment. Jo a vegades allà a la bústia de Càritas veus un sobre amb 10 euros. Jo penso que aquell donatiu és molt més important que un de 2.000. Que ha sigut una persona que no té diners i... Ajuda amb el que pot. Ajuda amb el que pot. I li ha costat potser més aquells 10 euros que el que dona 2.000, que no se'n sent ni se'n ressent per res. I després hi ha moltes empreses que ens ajuden, eh? Fins i tot empreses de treballadors, que els mateixos treballadors s'han posat d'acord per fer uns donatius a Càritas. I els bancs us ajuden? Els bancs ens ajuden. No, pregunto, perquè a vegades guanyen més, com a mínim. Sí, també ajuden. D'alguna manera o altra. Hi ha una cosa molt important que la gent no saben, és que tenim un conveni amb el centre comercial River, que nosaltres, al Banc d'Aliments, tenim menjars, tenim arròs, tenim oli... El que no caduca, per dir d'alguna manera, sí. Però els frescos, peix, carn, no ho podem tenir. I fruita, verdura, sí. Doncs llavors tenim un conveni que ens faciliten unes targetes de crèdit de compra. Anònimes, sí. Anònimes, que no diu res de Càritas ni res de res. I nosaltres, a la persona que sabem que passa necessitat, que ens ho diu, perquè molts no ho sabem, no? Doncs li donem una targeta d'aquelles. Ella es calcula, se li donen uns 60 euros per persona de la família cada mes, i llavors compra, i després de comprar, junt amb el tiquet que li han donat, ens el diposita a la bústia de Càritas. I això sí, demanem que després de comprar ens el tornin perquè el puguem donar a un altre. D'això, River assumeix 500 euros... Els primers 600 euros mensuals, que són 6.000 euros anuals. I la resta, que generalment passa de 1.000... Sí, és otro tanto, més o menys. Sí, doncs ho paguem nosaltres. Bueno, ho paguem nosaltres no, ho paguem els socis. Els socis, amb els benefactors, etc. Sant Eloi ens ajuda amb coses. Nosaltres, per exemple, fem una campanya publicitària. No podem treure els diners, que els diners són per ajudar directament. No tenim despeses d'administració. Això és molt important. Sempre des del primer minut hem intentat que jo gastos de gestió, gastos de funcionament, que normalment qualsevol ONG és un 15 o un 20%, zero. No cada euro pot ser ajuda directa. Doncs llavors, aquestes coses, si ens costa una campanya publicitària, ens costa 2.000 euros, doncs llavors
doncs el centre Sant Eloi ens ho Se'n fa paguen. càrrec. Nosaltres posem gràcies a la gentilesa. Molt bé. I d'aquesta manera és una cooperació que nosaltres Molt bé. agraïm molt. Bueno, esteu ben, allò que es diu, recolzats. Molt bé, I molt bé. Esteu ben recolzats. Continuaria sí. dient moltes més empreses que no diguin. Bueno, el Betas i Fils, que és una petita botiga d'aquí de Sant Julià, va fer un cobrellit Cert. Sí. i va fer... Vam tenir el programa Ja ho per saps, parlar-ne. Sí, vam tenir el programa això per mateix, parlar-ne. això mateix. Sí. I va ser una iniciativa ja personal d'una empresa petita. Molt bé. I va fer un sorteig i 3.500 euros. Sí, molt bé. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Bueno, i com ja ara sí que hem d'acabar, jo voldria recordar la web, l'adreça web de Càritas. Caritasantjulià.org. Tot seguit, caritasantjulià.org. Que la gent aquí pot adreçar-se si ho necessiten, poden xafardejar, que els ha agradat molt Sí, maca. ve tot, ve la història de I m'ha dit el Càritas. senyor Badia que tenen moltes visites diàries, o sigui que ja comença això a fer patxoca, Tenim 1.000 setmanals. No està pas malament, No està pas 1.000 malament, setmanals. Per una web així, que està molt ben feta, Sí. A més, hi ha una visita virtual de l'església parroquial de Sant Julià, també. Molt bonic. Per Google Earth, que es pot veure ja com si vinguessis de la Xina popular, que pots veure també per dintre l'església. Tenim que aprofitar les noves tecnologies. Déu-n'hi-do, I tenim enllaços amb totes les càritas. Molt bé, això també és veritat, ho he vist. Catalunya, Europa, internacional. Llavors, el que demana ajuda pot demanar ajuda per la través web. del web, El que vol ser voluntari pot apuntar-se per la web. El Pot que fer un vol donatiu? ajudar un donatiu pot donar-lo per la web. El que vol ser soci pot fer-lo per la Sí, web. caritasantjulià.org, Sí. la solució està allà. Això- Amb discreció absoluta, que Sí, és el que es preocupa sempre als membres de Càritas. Jo voldria acabar, evidentment, agraint la visita tant del senyor Badia com del president, en Jordi González. Merci per haver vingut, gràcies de veritat. A tu. Crec que avui hem fet un programa doblement interessant, no? Perquè dius, apropar el que és la realitat quotidiana per dins dels que formeu part de Càritas a la gent que ens escolta a casa seva és el que fa més interessant un programa, no? Perquè a vegades sí que es coneix la labor, la tasca d'una entitat, Sí, però no suficientment, no? I molts dubtes que potser la gent del poble en tenien, amb el programa d'avui els hi haurem intentat resoldre. No sé Esperem si ho que hem sí. aconseguit, No gaire, però vaja. Però bueno, ho hem intentat, Tots tres ho hem intentat, I jo sí que voldria acabar amb una frase que m'ha agradat molt de Sant Agustí, que deia: en les coses necessàries, la unitat. En les dubtoses, la llibertat. I en totes, la caritat. No? Una frase que potser és un fermall d'or fet una mica exprés per aquests senyors tan amables que han volgut venir avui aquí a apropar-nos en el que fan dia a dia perquè molta gent que ho passa malament no ho passi tan malament. Perquè una de les virtuts teologals és aquesta, la caritat. I la que tots i cadascun de nosaltres hauríem d'esmerçar, ni que fossin 5 minuts diaris, per poder-la posar en pràctica. Gràcies, senyor Badia. Gràcies, senyor González. Gràcies, Alfred. Que vagi molt bé. I nosaltres aquí hem d'acomiadar-nos perquè avui hem fet una tertúlia una miqueta més llarga. Però com s'ho pagava la pena, no passa res. No passa res perquè no tenim res al darrere, Ens podem permetre aquest luxe, Sigueu molt bons i ens retrobem, com sempre, el primer dia del mes que ve pel següent Laura Diarament. Sigueu molt bons. Fins ara.